I al respecte del cas, una puntualització, les obres de descontaminació de Flix van suposar un sobrecost en la facturació de més del 1.000% i no del 100%, com va avançar ahir a l'Ebre Notícies. I ara anem ja a Flix, on es du tota la informació sobre la presumpta trama corrupta que el propi jutge Velasco ja ha tidiat d'organització criminal. Des del consistori de la localitat s'ha mostrat sorpresos amb la trama d'adjudicació fraudulenta d'obres per part de l'empresa pública. Recordem que la seu d'Aquamé de Quamede Flix va ser escorcollada aquest dilluns. A més, i com també s'ha donat a conèixer, entre els detinguts per l'escàndol es troba el director de les obres de descontaminació de l'embassament, Pablo Martín. L'alcalde Marc Mur espera que l'escàndol no afecte les actuacions pendents al municipi. La nostra sorpresa, lògicament, la nostra també preocupació i a partir d'aquest moment eh, està l'expectativa. Pensem que Flix és una obra molt important la que s'està executant, és una obra que no està finalitzada del tot i haurem de veure a quin ritme continuï a partir, partir d'aquest eh, moment. La veritat és que en altres els detalls de l'obra no els hem conegut en cap moment. En aquests moments el que s'està fent és finalitzar la clausura de l'abocador, que està prevista per l'abril-maig d'aquest any, i pel que fa a l'embassament hi ha un impàs esperant les corresponents autoritzacions medioambientals per part de la Generalitat, forma part d'un nou projecte i, segons se'ns va dir des d'Aquamet, de, des, des de Madrid, Tenim per davant, fins que veiéssim eh, tot l'embassament en perfectes eh, condicions, tenim per endavant un període de, de gairebé dos anys.